No, que veurem que podem veure moltes coses. Jo no m'hauria imaginat que José fa uns anys hauria defensat un referèndum d'independència. O sigui que de coses se veuen molt estranyes. Doncs anem cap a la Panadella. Ara, de seguida seguirem parlant d'altres qüestions de la política d'avui mateix, però aquesta és de llarg recorregut, de la política de llarg recorregut. Del Francesc, com estàs? Com estàs? És que no pares, aquest home no para. Home, si ens aturem ens morim. Exacte, és com una bicicleta. Bona nit. Bona nit. El balaguerí, clar que té balaguerí o barceloní. Jo tinc doble nacionalitat. Tens doble nacionalitat, no? La meva filla també tenim doble nacionalitat. Avui ens presenta el Francesc Canosa Catalunya no acaba a la Panadella, un assaig que ja circula, com les bicicletes ja fa unes quantes setmanes, però que avui fa pausa al Més 324, perquè justament, no sé si serà, com diem, som a 40 dies de les eleccions, no sé si les qüestions que planteges tu al teu assaig poden ser matèria de debat, també, a banda de referèndums o de finançaments autonòmics. Són el futur. Són el futur. Bueno, és el que plantejo, no? És a dir, el futur passa amb tota una sèrie de problemàtiques que estan assenyalades com un interrogant, clavades, la sequera, fa un any, vam descobrir que faltava aigua i, per tant, hi ha molta gent que es va posar les mans al cap, als aliments, al despoblament, etc. I això no passa a Barcelona, precisament. Els interrogants estan clavats a allò que en diem, que s'han inventat aquesta paraula que en diem el territori per no dir país, que aquest és un altre dels temes greus. La Panadella és una frontera natural? És una frontera mental, no és una frontera camí ral, camí reial, camí des dels romans, concorda absolutament tot, és el gran node, la gran xarxa, des de tots els punts de vista, concorda Barcelona, Tarragona, Lleida, els parlars orientals, occidentals, el Segre, el Llobregat, i han fet una frontera absolutament antinatural, on hi ha una frontera, no hi ha cap frontera, és absolutament natural. Jo el que acabo dient és que... Una marca, però. Sí, però jo el que acabo dient amb la conya... Pa i beure. Checkpoint, sí, etimològicament d'economista del pa i beure, que tothom té... Ara és nostàlgic, hi ha una parada... Panadella vol dir pa i beure. Sí, etimològicament, pa i beure, i per tant ha estat una frontera. Diem la Panadella, que ara en diem, abans la Nacional 2, la 2, que sabeu que quan passes, aquell punt que passes de Barcelona a Lleida, hi ha un sotrac de l'asfalt, és el passaport, estem al salvoconducte en aquest sentit. No, jo el que acabo dient és que a Catalunya un dels problemes que hi ha no només tenim unes infraestructures que són, diguem-ne, penseu que la línia de tren que va de Barcelona a Manresa, Cervera, Targa, 3 hores, com al segle XIX. Com al segle XIX. Com al segle XIX, 3 hores, 3 minuts, podeu buscar a Renfe, que tardeu, les infraestructures, les carreteres que van al Pirineu, etc. Per tant, però no només hi ha un problema d'infraestructures reals, tangibles, sinó també un problema d'infraestructures mentals. És a dir, un dels grans problemes és que la gent encara viu amb estereotips, creient-se que tothom va amb tractors, que la gent no està connectada a internet, etc. I aquest és un dels problemes. O sigui, de fet, l'assaig jo crec que parteix d'una idea bàsica, que és que el 1992, per posar una data on tothom es va emborratxar, Barcelona conquereix el món, però per Catalunya, i això és perquè Covi no és un cos d'atura. Covi és una ficció, i la vendetta, la venjança, és amb els Jocs del Pirineu, on el gos d'atura real, que per cert, el gos d'atura real va ser protagonista de l'exposició del 1929, Tac i Iris, els gossos d'atura reals, i per tant li fa botifarra, se li fot. Per què? Perquè al final Barcelona és una yonqui, necessita espoliar allò que en diem el territori, que és el territori, com hem de dir, no existeix el territori, és el país. És a dir, això no se li acudeix a ningú, el territori són els cherokees, són els indis, són la reserva. Deixem de dir territori per dir país, tots són país. Agafeu l'obra completa de Josep Pla, substituir la paraula país per territori. Estic fart d'estar a casa, el país és tot, no és només un país com Catalunya, el país del Pallars... Però dius que a Barcelona se li fa el cap gros i a Catalunya el cos petit. Sí, la macrocefàlia és històrica des d'aquest punt de vista, però jo crec que una cosa... Digues. No, t'anava a dir, perquè sense un cap gros, sense el cap i casal, segurament el cos no s'aguantaria. Però estem en una altra història. Per a mi, a Barcelona és la petita majoria i comarques és la immensa minoria. Estem en un debat de majories i minories que no tenen sentit en aquest sentit. És a dir, a veure, heu de pensar... Hi ha molta gent que no entén que molta gent que viu a Catalunya no passa per Barcelona. Hi ha un tema que, és a dir, fa molt temps que no tenim el sismograma del que està passant realment a Catalunya. Penseu que els joves que venen a estudiar, la gent, els joves de 18, 19, 20, 22 anys, ja no tenen ganes de viure a Barcelona, ja no és una finalitat Barcelona. Barcelona és una beca.
Barcelona és l'Erasmus de molts catalans, perquè no hi ha finalitat. Recordeu, el 2023 han passat de viure a Barcelona a viure a habitacions a Barcelona. Això és una involució des de tots els punts de vista. Barcelona expulsa els seus ciutadans i expulsa els catalans. No hi ha ningú a cap districte de Barcelona que pugui fecundar i pugui continuar vivint. Per tant, jo el que acabo dient és que Barcelona ha acabat sent una capital dimitida de Catalunya, malgrat s'hagi volgut independitzar. Però hi ha hagut també, dius, que els pagesos han d'acabar venint a Barcelona perquè s'estan morint. Bueno, però els pagesos, jo crec que, a veure, i ara deixa'm dir-ho, no? Hi ha molta gent que diu, aquest tio critica Barcelona. No, perdoni, jo crec que Catalunya té un problema oftalmològic, on Barcelona és estràbica, perquè a voltes mira a Londres, a Nova York, a Madrid, i a comarques és moltes vegades miop i un país mira absolutament amb dos ulls. I jo estic en contra d'una Barcelona que es va crear, una Catalunya que es va crear com a copy-paste de ciment als anys 80 i que, per tant, jo no estic a favor de que hi hagi universitats per tot Catalunya. És a dir, jo estic a favor d'un altre model català que s'esquartere com un pollastre on el cap va per una banda i el cos per una altra amb el franquisme, on s'ha incomunicat des de tots els punts de vista dels països. I sobretot parlo d'una cosa que respecte, és a dir, hi ha un principi democràtic, s'està parlant. En el moment que algú pense que perquè viu a Barcelona, a l'àrea metropolitana, té més drets o és millor que una persona que viu en un altre lloc de Catalunya, tenim un problema. I la paraula respecte... Però creus que això passa? No, això passa, preguntem-ho. Això passa estereotipadament, és a dir, i permanentment, des de tots els punts de vista. I per això assenyalo que fa un any la gent va descobrir... A veure, mira, hi ha gent que han posat els morts. Què vols dir? El meu quadravi va fer el canal d'Urgell. El pantà de Rialp, la meva família va quedar negada, jo ho vaig cobrir com a periodista, al pantà de Rialp. N'hi ha que han posat els morts. I el problema és l'aigua. Aquesta aigua, on Barcelona, com a gran mamella, absorbeix tot el Ter. Ja que han posat els morts. Mai a la història de Catalunya tan poques persones del territori han donat tants a milions de persones. Jo crec que, per exemple, aquest problema no es veu perquè hi ha molta gent que no el vol veure. Per què no el vol veure? Recordem amb la pandèmia, aquestes ciutats tan poderoses, tan fortes, com eren els seus ciutadans? No van saber donar resposta als seus ciutadans. Estan donant resposta als seus ciutadans, a aquestes ciutats que no deixen continuar vivint els seus ciutadans? Una pregunta, tots els cadàvers de ciment que tenim a tot Catalunya, no a Barcelona, de totes aquestes bombolles immobiliàries, estan donant resposta als seus ciutadans? No estan donant resposta als seus ciutadans. No estan donant resposta rodalies, no estan donant resposta carreteres. Estem en un país que està incomunicat, és el que dic. Hi ha moltes formigues, moltes persones, al nord, al sud, a l'est, a l'oest, molta energia, però no hi ha formiguers. Les institucions, no només polítiques, no estan donant resposta als seus ciutadans. I aquestes formigues catalanes necessiten una central nuclear humana. Catalunya és un país, és un paraestat que ha lluitat contra l'Estat, ha creat una revolució industrial pròpia, ha contribuït amb un canal d'Urgell que fa un any aquest analfabetisme existencial es va assabentar que teníem una de les obres hidràuliques d'infraestructura més importants creades al món. N'hi ha que hem donat els morts. Per tant, en aquest moment... Es va assabentar perquè es va tancar l'aixeta. Es va tancar l'aixeta, però és que l'aigua no... És que aquí hi ha un problema molt gros. I per on estic dient? On són els warning, els intermitents dels problemes? No estan passant a Barcelona. Estan passant allò que es diu el territori. No és un territori. No hi ha una Catalunya buida, hi ha una Catalunya plena de persones. El que passa és que aquestes persones no es veuen o no es volen veure. Molta gent no passa per Barcelona. A veure si ens n'assabentem d'una vegada. La gent va agafar un avió al Prat, però a tot el país hi ha gent que està connectada al món. Ens anava assabentat que un adolescent d'Olot, de Balaguer, etc., escolta la mateixa música, té els mateixos gustos que un adolescent de Barcelona. Hi ha gent que no se n'ha assabentat. Ens anava assabentat que, per exemple, els porcs senglars no els volem acollir, que són animals perillosos. No, ho dic perquè aquí mateix hi ha tota una sèrie de dibuixos, diguem-ne tipus Walt Disney, on es creu que els porcs senglars els volem acollir. Els senglars, els cabirols o els conills. Els tomates suquen. Ara, ostres, és que l'oli, un litre val més que una ampolla de whisky. Ens han assabentat que la normalitat acabarà sent normalitat i això sabeu per què és? Perquè han negat la realitat des de tots els punts de vista. Escolta'm,
una Barcelona independitzada de Catalunya seria la tesi dels contraris al procés, diríem, aquells que parlaven de Tabàrnia, de Tractòria. Bueno, això és molt fàcil de desmuntar. Aquí els pagesos són rucs ignorants. Els Estats Units són els cowboys, són mitologia. Ja està, no hi més preguntes, senyoria. Ja està. Respecte pels que ens ho han donat tot. Jo és que estic molt enfadat amb això. Estic molt enfadat perquè com pot ser, diguem-ne, que els Estats Units han generat una mitologia amb els cowboys i aquí són tots rucs i són tots ignorants. Aquí hi ha un problema molt greu. Tothom sap que es necessita aigua per fer tot, un bistec, una tomata, un tub de PVC. Em sap greu, diem-ho, analfabets, hi ha molta gent que em deia, no, jo n'hi ha prou, analfabets existencials, sou uns analfabets. I per tant, els països que tiren endavant són els països que estan interpel·lant a la terra. I sense terra no hi ha futur. I cada època somia la següent. I si fa 2 segles vam somiar ara, amb el canal d'Urgell i amb tot el que vam fer, podem retrocedir 2 segles endarrere. I això és perquè tenim un problema. Hi ha totes aquestes teories de que les ciutats són el futur. En absolut. Les ciutats són granges de persones. Però hi ha més del planeta, hi ha més gent que viu a ciutats gairebé que... Però abans, per tant, estem dient que les majories són... No dic que és cap on va el món. Tenim un problema, és a dir, que les majories són superiors a les minories. Per això apel·la un principi democràtic. Des del punt de vista, quan una persona que viu en una àrea metropolitana o en una ciutat té més drets que una persona que viu en un altre lloc, tenim un problema democràtic. I, per tant, des d'aquest problema vol dir que una persona està incapacitada, impossibilitada, en quant a vies de comunicació i amb tota una sèrie de serveis. Des d'aquest punt de vista es qüestiona un interrogant que no l'estem dient d'aquí. Els problemes que s'estan plantejant a Catalunya i no precisament a les àrees urbanes i metropolitanes són els problemes que estan connectant amb tot el món. Comencem, sequera, aliments, població, despoblació. Per tant, què està fent la natura? La natura està agafant els papers i diu, això és meu, amics. Això és meu. Voleu aigua a Barcelona? Que no sabeu que quan apreteu el botó l'aigua ve. Qui va donar l'aigua a Barcelona? Els Pirineus. On és tot això? La vaga de la canadenca? Vostè sap que la vaga de la canadenca va començar a Camarasa? Les 8 hores? Vostè sap tot això? En parlem de tot això. Jo diria que hi ha una problemàtica que és molt més greu, el que passa que no es vol veure. Sempre poso aquest exemple d'aquests camps florits del Baix Segre. A partir del 2016, és a dir, van venir televisions de tot el món, imatges d'Instagram... Però si només teníem les japoneses. Clar, perquè no florien l'any abans. Abans no florien. Per tant, home, és que no volem veure les coses des d'aquest punt de vista, hem d'anar a l'oftalmòleg. I el Carràs? En aquest sentit? El Carràs, bueno, jo en aquest sentit, els que hem collit, jo he collit des dels 14 anys fins als 18 anys, el Carràs per a mi és un rèquiem, és la mort. És a dir, jo faig una comparació amb el Carràs i la pel·lícula Suro. El Carràs és una paraula... És que el Carràs és una pel·lícula que els que ho han viscut, tot això està mort. Si cal dir-ho a la gent, aquesta pagesia està morta. Al Carràs ja no pots collir res, Suro és la destral per defensar la terra, per defensar el país. El Carràs, per a mi, és préssec en almíbar. És a dir, és formol en aquest sentit. Això està mort. Això mort quan nosaltres som la darrera generació que va collir. Ara els joves de 14, 15, 16, 17, 18 anys, de Lleida, etc., em sap greu dir-ho, no produeixen, consumeixen. I, per tant, des d'aquest punt de vista, i per això faig la comparativa, Suro és una defensa, Suro que passa a l'Empordà, a Darnius, és una defensa amb la destral. Ara no podem collir absolutament res. Per tant, vivim també d'unes irrealitats des d'aquest punt de vista. Per això vivim, jo crec que som uns yonquis de Covid. I, per tant, el gos d'atura real, per això ens fa tanta por, és a dir, fixem-nos, això té molt a veure amb l'educació, és a dir, ens fa tanta por els gossos, els gats, els animals, ens fa por la natura, ens fa por la realitat, ens fa por patir. Bueno, doncs si ens fa tanta por viure, millor no viure. I per tant, des d'aquest punt de vista, pastilleta, donar tomets, que paguin el subsidi i ja està. Aquest és el futur. Jo crec que el país no és així. Dius que el país és teranyina? Catalunya és un país teranyina? Totalment. Des de tots els punts de vista. Nosaltres som una xarxa de xarxes que està hiperconnectada. A mi m'agrada molt comparar els que venim d'un món molt antic, els que vivim d'oceans de temps. Les masies són la xarxa de xarxes, és el primer internet.
des de tots els punts de vista. Catalunya és un país avantguardista perquè està avançat, perquè ha tingut que donar resposta quan no se li ha donat la resposta. Per això Catalunya és un paraestat, és un simulacre, fingeix tenir el que no té. És un dels grans problemes que tenim. Se'ns ha negat l'Estat. Catalunya, que és el país que pareix la gran fórmula que ha donat resposta a tants grans països del món com és la Confederació, avui, al segle XXI, se li nega la forma que se li va donar. I això és un principi absolutament democràtic des de tots els punts de vista. Catalunya, fundadora d'Europa amb la llengua, se li nega la llengua, se li nega la realitat, se li nega absolutament tot. La terra revolta des de tots els punts de vista perquè la terra pateix. I pateixen les persones, perquè al final un país només està format de tres coses, que són persones, sentiments i paisatges. Acabem, Francesc. Quin pacte necessita Catalunya per allunyar o per deixar enrere aquestes tensions amb Barcelona? Jo el pacte que vam fer al Canal d'Urgell, que és el pacte ciutat, camp, pagesos, burgesos, el gran llenguatge, vam crear el futur, vam enlairar el futur, vam crear el rebost, el tàper, la nevera de Catalunya, el PIB de la indústria agroalimentària catalana és pràcticament del 20% i, per tant, hem inundat el món, hem donat de menjar. Aquest és el gran pacte. Necessitem un pacte, aquest pacte no hi és. Tenim formigues, però ens falten formigues. Les formigues estan desorientades, necessitem una ioli de país, necessitem remenar des de tots els punts de vista. Hi ha persones, Catalunya és un país ple de persones, però aquestes persones no saben on va, no hi ha GPS, no hi ha absolutament res. Necessitem una central nuclear, humana. Infraestructures humanes, necessitem infraestructures humanes. Tenim persones i tenim energia, sense cap mena de dubte. Molt bé, Francesc, ara demani als companys de taula si creuen que aquestes són qüestions que sortiran en campanya. Iva, Marina, Pepe i